Bé, quan m'aixeco amb el cap MacGyver, vull reduir i tornar a l'essència, a l'original, i només deixaré el matalàs. Abans tenia aquest matalàs, que ara això m'ha donat la idea de posar-ho allà al gimnàs com a colxoneta, i res, i ja veurem la prova, aviam com queda, i provaré aquesta nit, aviam com dormo, si dormo bé. Apa, seguim. Bé, de moment m'agrada el canvi, he posat el matalàs aquest que tenia de l'IKEA i si aquesta nit l'experiència és bona i dormo bé amb el matalàs sol allà al menjador, doncs es quedarà aquí. A més va a la mida i l'he posat a sobre del tòper que hi havia, i aquí per treballar a terra i per fer peses i això, doncs queda més bé, més còmode, al gimnàs. Bé, seguim amb els canvis. He eliminat aquests farragots que anaven, que ho havia fet en principi, per posar el desnivell als peus del llit. Llavors ara collaré directament els cilindres aquests, que són les peanes, amb els tacos de 7 centímetres. I és l'alçada que em dona a la part dels peus del llit, que va bé per la circulació de les cames de la nit i per descansar bé. Apa, seguim. Bueno, petitet apunt i consell de bricolatge que jo hi he après, i és, si voleu saber el centre d'un quadrat, heu de marcar de la cantonada, els transversals, i a la creu on es trobin serà el centre exacte, d'acord? Vinga, aquí queda això, amb una esquadra, una regla, el que sigui. Bueno, ja tenim una pota finalitzada. Aquest sistema em convenç més, l'he agafat aquí amb l'eix del mig, per sota, i llavors amb 4 anglets i cargols de confiança. Apa, anem per la segona pota i a col·locar-ho, aviam com queda en el llit, però m'agrada el resultat. Seguim. Bé, següent part realitzat amb èxit, ja tinc els tacos posats i ben fixats. Els cilindres aquests, i això ja us he explicat, són els 7 centímetres de desnivell per la circulació de les cames quan descanses o quan dorms. I no s'aprecien al llit, però fa la seva funció. Vinga, ara muntarem el llit i veiem com queda tot. Apa, seguim. Bé, m'agraden els resultats i a part, els avantatges és que ara el respaldo aquest per veure la tele a la nit, quan és la meva hora que m'agrada veure la tele, i tindre l'esquena ben arrepenjada, doncs he baixat l'alçada i va més bé pel cap i per tot. O sigui, tots són avantatges i espero que aquesta nit sigui la prova de foc i dormi bé. Apa, seguim. Bé, rectificar és de savis i he fet un petit canvi d'última hora abans de muntar el llit, i és que he recuperat el tòper d'allà al gimnàs i l'he posat aquí sota. Com que és més prim, he notat molt la diferència d'alçada abans. I llavors el matalàs d'abans el tinc allà al gimnàs. O sigui, jo crec que així és la manera correcta i ho deixem així. Bé, i aquí al gimnàs, definitivament, salvo canvis que se m'ocorressin, però jo crec que queda prou bé i em serveix més de tatami, més tou, més gruix, i he guanyat amb el canvi. Llavors aquí per fer patades i treballar descalç va molt bé això. Vinga, doncs en principi això es queda així. Seguim. Endavant, amb il·lusió. Bueno, més brico que tenia pendent era recuperar després de la verbena aquesta mesura de seguretat antisuïcidi pels gats, i ara aquí ja baixem la persiana amb aquest tope de fusta i pot ventilar-se al pis, però els gats tenen aquí tota aquesta reixa per mirar al carrer i prendre la fresca. Apa, satisfet, una altra feina que recuperem i ens posem al dia. Bé, feina finalitzada, ja tinc muntat el llit amb llençols nous i nets i apa, i he arreglat tot el balcó, ara ja podem ventilar després de la verbena i els gatets poden prendre la fresca. I molt bé, satisfet amb el nou muntatge del llit. Ja us ho diré demà, aviam quin resultat ha donat. Apa! I ara amb la inspiració que porto del llit, vaig a penjar, que això ja ho tenia que haver fet, però no trobava el moment, vaig a penjar el yin-yang. Ja veureu els resultats i amb això ja per avui ja crec que hi hauré fet una bona feina. I demà descansar una mica. Apa!
Ara veureu els resultats quan quedi penjat aquí el sostre. Bueno, gent, resultat positiu. Es pot acabar de millorar perquè falten detallets que arreglaré, però bueno, visualment, amb la llum així, ja veieu que la imatge ha quedat perfecta aquí al sostre. La persona ho visualitzarà només està estirat a la camilla. O sigui que feina feta, satisfet. Apa, aquí queda això, una altra feina del MacGyver. Bueno, perspectiva diferent, volia fer aquest vídeo ja que estava, i des d'aquí dels peus, diguéssim, de la camilla, i jugant amb les alfombres, amb els colors, el negre i el blanc, doncs el yin-yang també fa la seva perspectiva aquí dalt. Doncs ha quedat prou bé, i amb la il·luminació aquesta jo crec que és molt acceptable ara el quarto. Apa! Bueno, ara passen els inspectors de tota la feina del llit. L'avantatge també de baixar l'alçada del llit és per aquesta pobra gata que ja està molt grassa i molt gran i ja no li costa tant, ara no li costarà pas tant saltar dalt. Mireu, ara veuen el balconet obert, torna a disfrutar del seu espai i apa, després de la verbena torna la pau, que sí? Apa! Ara aquests tornen a disfrutar d'aquest espai de la finestra, pobrets, perquè així miren el pati. Quan s'han d'estar una estona aquí tancats, doncs ara es ventila una altra vegada l'habitació, perquè amb la verbena avui vaig tindre que tancar la persiana de fora. I ara es ventila bé i ells poden treure el cap i xafardejar els veïns, aviam què diuen. I apa, veieu? Apa! Què passa? Que esteu passant inspecció, la nova instal·lació, el llit nou. Ja ho noten, que està diferent, els llençols, l'alçada. Ara aquella la truja diu, com és que tinc que saltar de tant? Però mira la lluna, veus ara? L'avantatge és que pots saltar, que sí, carinyo, vine aquí, vine. Ara pots saltar més fàcil, tu, iaieta, Que està més baix el llit. Clar que sí, apa.